Hola, com anem? Avui parlarem d'aquest llibre, Secrets imperfectes, una novel·la escrita a quatre mans per Jord en Rosenfeld. Són dos autors suecs, dos guionistes, que han escrit aquesta novel·la, una novel·la llarga, gairebé 600 pàgines, però us asseguro que es llegeix molt ràpidament perquè és un thriller superemocionant, superintrigant. La història parteix ja forta, perquè només començar doncs, ja s'explica que es troba un cadàver d'un noi, d'un adolescent, i és un cadàver que apareix en un pantà, assassinat d'una forma brutal, no? Sense cor i amb més de 20 punyalades per tot el cos. I bé, a partir d'aquí, doncs, comença una investigació en la qual, doncs, com sempre, amb tot aquest tipus de novel·les, doncs, apareixen els policies, hi ha tot un equip de policies. Un crim que per les seves característiques necessita d'un equip de policies especialitzats, o sigui que ens trobarem policies amb molta experiència, ens trobarem una policia científica, una tal Úrsula, que és una senyora amb molta experiència, i ens trobarem policies joves que aprenen l'ofici d'una forma molt pràctica, trobant-se en moltes situacions. A la novel·la, a més d'aquest assassinat inicial, doncs hi ha un parell més de morts, tot embolcallat amb una sèrie de secrets doncs, que aniran desfilant al llarg del relat. La novel·la té aquest entrellat, diguem-ne, de típica novel·la negra, però també té un component, i potser és el que a mi m'ha agradat més, un component psicològic, no? O sigui, no es limita tan sols a relatar-nos una història, diguem-ne, de lladres i serenos, amb assassins i assassinats, etc., sinó que també apareix una descripció molt acurada i molt introspectiva dels caràcters de molts personatges. De quasi tots els personatges que hi apareixen, tots tenen un rerefons psicològic més o menys conflictiu, uns amb més grau i uns altres amb menys. I n'hi ha un que és potser el protagonista, jo diria, d'aquesta novel·la, que és en Sebastian Bergen, que és un psicòleg criminalista doncs, que apareix a la novel·la, en principi fora del cas, però que després, per circumstàncies determinades, doncs s'incorpora amb aquest equip d'investigadors i aporta un gran coneixement psicològic. És un personatge també turmentat, és un personatge com tots els que hi apareixen, perquè qui no té un ai té una ceba. Tots aquest personatge, en Sebastian, és un personatge doncs, que està fent un dol quan apareix la novel·la i que ens relata una mica doncs, la seva, diguem-ne, situació personal, la seva circumstància vital està molt determinada per una infantesa que ha tingut amb uns pares molt severs, amb un pare molt dominant, amb una mare submissa al pare. I tot això l'ha influït molt. Ell va marxar de casa, no suportava aquell clima, va marxar de casa quan era adolescent i després va fer la seva vida, no? I ens va explicant una mica, tot això al llarg de la novel·la se'ns va explicar en aquest cas. Però també hi ha d'altres casos. De fet, en general, el tema de la novel·la, a banda de l'entrellat, diguem-ne, de l'assassinat i de la recerca dels culpables, doncs, bàsicament és aquesta situació psicològica que gira entorn a la relació de pares i mares i fills i filles, o sigui, les relacions paternofilials. Aquest estudi literari d'aquestes relacions que tantes pàgines de la literatura universal ha ocupat, i aquí doncs, també té la seva concreció i d'una forma força interessant. Gairebé fregant una mica l'anàlisi freudiana
i aportant-nos molts, molts coneixements i moltes, molts inputs que fan de la novel·la que sigui una lectura, a part d'entretinguda, que ho és, i que t'atrapa perquè vas seguint, diguem-ne, el misteri, doncs aporta també aquest element de coneixement i de reflexió, sobretot de reflexió a les relacions humanes. I això sempre és un plus, quan llegis un llibre. Vet aquí que la novel·la, doncs, ja us he dit abans, és un volum molt gros, són 600 pàgines gairebé. La novel·la, doncs, al final, doncs, t'acaba atrapant de tal manera que les últimes pàgines, els capítols, no els pots deixar, i quan ja creus que ja has esbrinat qui és l'assassí, doncs no, hi ha sorpresa. I al final encara hi ha una sorpresa més grossa, que no us la diré per no aixafar-vos la guitarra, però que fa que tinguis un interès pregon per la personalitat d'en Sebastian i per saber què li passa després d'aquesta novel·la, no? I vet aquí que això és un truc, suposo que comercial, doncs per vendre'n més de la saga que segueix aquest. Aquest és el primer número, em penso que ja passen pel sisè, i bé, doncs tot està fet perquè el lector s'interessi no només per aquesta novel·la, sinó per les que venen després. És una novel·la, ja us dic, entretinguda, interessant. Està traduïda excel·lentment al català per Jordi Boixadors i està publicada per Edicions 62. I res, és una novel·la que es llegeix molt fàcilment, lletra grossa, molts diàlegs, molt fluida. És una novel·la del tot aconsellable. I bueno, desitjo que en gaudiu. Vinga, doncs, ànims i fins a la propera.